que l'estadi no estava a l'alçada de les circumstàncies que es necessitava o que exigia un equip que jugava a segona divisió i, per tant, que ens havíem de plantejar com a ajuntament propietari d'aquest estadi, doncs, quines actuacions s'hi havien de fer-hi. Evidentment, hi havia una primera pregunta molt clau que necessitàvem contestar, i la pregunta era a la ubicació actual o ens hem de plantejar un canvi absolut, perquè aquí, doncs, a dintre l'entorn urbà en què està ubicat i l'entorn industrial on està ubicat, doncs hi ha unes connotacions que no canviaran. Per aquesta primera pregunta ja fa molts mesos vàrem encomanar un estudi i la resposta és que sí que és possible situar un estadi on hi puguin estar còmodament situats 5 o 6.000 persones, que és les necessitats mínimes que es necessita per jugar a segona divisió. Més enllà, doncs, de que en aquests moments, doncs, tinguem entre les 1.000, l'entorn de 1.500 persones, sempre per sobre de 1.000 d'assistència de públic en el camp, doncs ens hem de plantejar que realment el projecte que des de la Junta Directiva de la Unió Esportiva Olot ens presentaven, de que això tingui continuïtat i fins i tot, doncs, pugui arribar més amunt, i per tant el camp havia de tenir aquestes condicions. A part d'això, tornem a on ens havíem situat al principi, i l'estadi actual no té les condicions necessàries per jugar a segona divisió B i fins i tot, doncs, en categories inferiors. Per tant, vist l'escenari global, que era som capaços de fer un camp en la ubicació actual, doncs havíem de decidir actuacions que, anant en aquesta línia, doncs ens anessin acostant a l'objectiu de tenir aquest nou estadi. Què més ens hauria agradat que poder plantejar el projecte global tot de cop i que comencessin les obres ja, no? Però això, per desgràcia, xoca amb la gestió econòmica que hem de fer del moment que ens toca viure. I, per tant, ho haurem d'anar-ho fent per fases, sempre amb una directiva global, és a dir, no farem ara una cosa i al cap d'un temps en farem una en direcció contrària, sinó que sempre amb una mateixa línia d'actuació, que és acabar aconseguint aquest estadi del que en teniu alguna imatge, de les que us en passarà alguna imatge, imatge teòrica, imatge que ens fa il·lusió, però que en aquests moments no és més això que una imatge, no? Sí que concretem el projecte, i que ara, doncs, li passaré la paraula al regidor d'Urbanisme, a Miquel Àngel Zarata, perquè us ho expliqui, de la primera actuació que fa referència al tema dels vestidors, perquè ho havíem parlat repetidament. Els vestidors actuals estan en un estat bastant trist, necessitem fer alguna cosa. Ara, abans de fer-la, i com a conseqüència d'això que us deia, de la situació econòmica actual, doncs ens hem hagut d'assegurar que tindríem disponibilitat econòmica per poder-ho fer. Anirem fent a mesura que anem poguent des del punt de vista econòmic, però sí que ja estem a punt de treure a licitació el tema dels vestidors. Vols explicar una mica? O ja t'he trepitjat molt? No, continua, perquè ja ara ens necessitem les espècies, si volen fer alguna pregunta. Vale. Si la idea és que per aconseguir aquest camp dels 5 o 6.000 espectadors, la ubicació actual dels vestidors no és correcta, és a dir, impedeix que hi hagi una anella, com a tots els camps de futbol que hi ha una anella. Els vestidors estan situats en un córner, estan situats que d'alguna manera trencarien la continuïtat, que ens farien molt difícil la solució arquitectònica per poder-hi posar aquestes persones, i per tant que l'ubicació actual dels vestidors no és funcional, no ens serveix, i per tant el que plantegem ara és fer un nou edifici de vestidors i de serveis situat en l'àrea del triangle que està entre el que seria la nova caserna dels bombers, el nou parc de bombers i la paret de darrere de la tribuna. I vindria a ser el carrer Estadi, com sabeu, el famós carrer Estadi que cada 2x3, doncs, apareix a dintre dels projectes que la ciutat, doncs, ha de ser capaç d'enfrontar. Aquest nou edifici és l'altra imatge que us han passat. Això és una visió de com hauríem d'acabar tinguent els vestidors. L'entrada al camp dels jugadors seria per sota de la tribuna, seguint una mica el que és la tradició a la majoria de camps de futbol, que és que els equips de futbol i els àrbitres poden sortir just per un passadís en el mig del camp, i en fi, i començarem ja. De moment hem aprovat el projecte, esperem
que puguem començar les obres, que puguem començar les obres, és a dir, haguem fet tota la licitació i haguem fet tota la tramitació administrativa i haguem pogut adjudicar les obres amb l'empresa que acabi guanyant un concurs, perquè al ser això una actuació municipal, ja sabeu, nosaltres necessitem fer, evidentment, tot a través de concursos i de processos de contractació adequat a les normatives administratives, doncs esperem que a finals de gener, mes de febrer, veiem ja que s'estiguin realitzant aquestes obres, de moment una primera fase, i anirem fent. L'estadi municipal de la ciutat d'Olot té aquest any, aquesta temporada, farà 59 anys, això vol dir que n'hi falten 6 per estar amortitzat dues vegades, i és un camp que, en el que hi han passat generacions i generacions de futbolistes, de tècnics, d'aficionats. És un camp que porta molts records i a nosaltres ens omple de satisfacció saber que hi ha un projecte i que es tira endavant un projecte o que es planteja un projecte perquè aquest camp duri molts anys més. Aquest fet té bastantes avantatges. La primera és que, en primer lloc, no hi haurà una instal·lació nova, és a dir, no s'han d'anar buscant ni comprant nous terrenys, sinó que s'utilitzarà aquesta mateixa instal·lació. En segon lloc, és que aquesta instal·lació que és dipositària de molts anys d'història i de molts records per a moltes persones aficionades al futbol es podrà continuar visquent dintre del mateix estadi. I entenem perfectament que l'Ajuntament ha de combinar recursos municipals amb un projecte d'aquestes dimensions amb recursos que arribin procedents de les federacions, de la Federació Catalana, de la Federació Espanyola o de la mateixa Generalitat. Entenem perfectament que ha de ser un projecte dosificat i fet en fases. El que sí que demanem és valentia per tirar endavant, perquè està clar, són ja 59 anys d'existència d'aquest camp i nosaltres, que també tenim uns anys d'història, som conscients que aquest edifici deu ser un dels edificis municipals que ha tingut menys carinyo en totes les legislatures. 59 anys són molts anys, són moltíssims anys. Tampoc ha tingut des dels 33 anys amb els que s'amortitza una edificació, un immoble, tampoc és que hagi tingut partides dedicades a reparar o a mantenir l'edifici, i agraïm moltíssim el fet que aquest Ajuntament, precisament aquest Ajuntament, compleixi la paraula de les intencions que es va proposar des de bon començament i faci un projecte sobre aquest estadi. Ara no hem arribat a aquest punt de valorar tot el que és la remodelació de l'estadi, sí que ho hem fet amb les fases, i per tant penso que la part important és prendre la decisió de que podíem continuar en el mateix estadi, però que evidentment si portàvem a terme aquesta remodelació, doncs voldria dir començar a estructurar ja totes les obres que féssim a partir de la remodelació. Per tant, encara no hem entrat a calcular què suposaria, però sí que en aquest plantejament global del que és la remodelació hem vist que els vestuaris era una peça clau, perquè és l'entrada i sortida de tots els jugadors al camp, era un punt que marcava molt el que era el moviment de la gent a l'estadi, per tant veiem que aquest era una peça important i per això hem començat per aquí. Però el cos de tota la remodelació encara no és un tema que ens hi hem posat a calcular-lo. El projecte està estructurat més o menys, amb unes 3-4 fases. La primera que ha set des que l'equip va pujar a segona divisió B ha estat a resoldre deficiències que tenia l'estadi més bàsiques per poder practicar el futbol, com pot ser el tema del rec, el tema de la megafonia, quatre coses bàsiques que calien, i en aquesta primera fase fer aquest plantejament general, aquest estudi de què hem de fer, si quedar-nos en l'estadi municipal aquest que tenim ara o marxar. Aquesta l'hem fet. La segona seria començar a actuar, que és la dels vestuaris. Aquesta començaran les obres a finals de gener, principis de febrer. En principi, aquestes obres estan previstes que durin aproximadament uns 3 mesos, per tant, jo entenc que més o menys la temporada l'acabarem com l'acabarem amb les instal·lacions que tenim, però penso que ja acabant la temporada i segur que la propera ja disposarem d'aquests nous vestuaris i que per tant ja serà un canvi substancial i important. I la tercera fase, que és la que queda pendent, dependrà del que he explicat, és a dir, en aquesta tercera fase sí que ja plantejaríem una remodelació total de tot l'estadi. Aquesta primera fase està dividida en dues fases, dues subfases. La primera té un cost aproximadament d'uns 240.000 euros,
que serà fer tota una part d'estructura i uns vestuaris, i una segona fase, subfase, que contemplarà acabar de fer tots els interiors d'aquesta estructura amb els vestuaris dels àrbitres, una sala de premsa, acondicionar una mica tot aquest espai. I en principi l'idea és equipar tot aquell espai en aquest projecte de remodelació de tot l'estadi, ocupant tots els serveis que ara mateix té el camp de l'Unió Esportiva Olot, amb l'estadi municipal, que seria tot el tema de restauració, tot el tema de vestuaris, alguna sala de formació, alguna sala de... Per tant, una mica seria agafar tots els espais que té i posar-los tots en una mateixa zona. Evidentment que quan es planteja la remodelació de tot l'estadi, també penso que la ciutat disposarà d'un espai adequat. Adequat vol dir a nivell de capacitat, a nivell de mesures de seguretat, a nivell de condicions que permetrà o ens permetrà l'Ajuntament d'Olot i la ciutat disposar d'un espai per fer activitats que ara mateix, per exemple, per temes de seguretat no podríem dur a terme. No? Per tant, jo penso que sí, que evidentment disposar d'aquesta remodelació quan arribi, i si pot arribar i tots n'estarem contents de que pugui arribar, també voldrà dir tenir a la ciutat un altre espai on poder doncs, fer aquest tipus d'activitats. Penso que pot semblar poc procedent el parlar d'altres categories, però evidentment el fet d'haver arribat a segona B ho hem fet per estar-nos-hi, per quedar-nos-hi i per buscar l'èxit dintre de la segona B. Amb molta humilitat, perquè som un club que vam, som un equip directiu que vam començar a primera territorial. No perdem els nostres orígens i amb tota la humilitat del món diguem que sí, que estem a segona B per fer un bon paper i que ens agradaria aspirar més en el moment que sigui possible. I els models de club que a nosaltres ens agraden són models de club que van al voltant dels 3.000 socis i 3.000 persones d'assistència regular al camp. Aquest model de club significa que hi ha unes pujades i baixades amb una ocupació màxima d'unes 5.000 persones. Ens estem fixant en clubs com, per posar un exemple concret i clar, el Mirandés, amb una ciutat que és una miqueta més gran que Olot, amb un número de socis que ens agrada molt, amb una assistència al camp esplèndida i amb una afició quasi tan bona com la que tenim nosaltres.